A punt d'arrencar la Setmana Santa, els veïns de Sabadell ja han decidit les vacances. Tot i ser un període vacacional curt, algunes de les destinacions més sol·licitades són Egipte, Nova York i París, entre d'altres capitals europees. La Setmana Santa marca l'inici de la temporada alta per les agències de viatges, amb un gran volum de reserves. Si n'hagués de triar, et diria com sempre Estats Units, et parlaria de Bali, et parlaria de Tailàndia, et parlaria de Vietnam i et parlaria sobretot d'Egipte. Egipte potser et diria que és el destí més sol·licitat post-Covid. Per què? Perquè és un destí ràpid. Ara ja ha canviat molt perquè ja ha passat molt temps després de la pandèmia, aleshores ja la gent s'aventura a viatjar més enllà, però sobretot el que vam trobar després de la pandèmia és que la gent no volia anar gaire lluny, no volia trobar-se un país gaire diferent i on sentir-se segur per veure com havia evolucionat el món després del Covid. Des de la fi de la pandèmia, la demanda de les agències de viatges no ha deixat de créixer, tot i l'increment en el preu dels vols. Estem veient que mica a mica s'està recuperant el tema dels viatges. Nosaltres treballem viatges principalment una miqueta fora de lo tradicional de sempre i veiem que sí, que la gent està molt interessada en començar ja a tornar a viatjar com abans del Covid. L'any passat ja va ser un bon any i aquest esperem que sigui igual o millor, tot i que és veritat que els vols i tot no està massa econòmic, però la gent està fent guardiola i fent una anticipació, que és el principal pel viatge que nosaltres portem. El que està clar és que la gent té ganes de sortir de casa, viatjar i gaudir d'un descans merescut aquesta Setmana Santa.